Consternació a Sant Cugat i Cerdanyola del Vallès, d'on eren els tres excursionistes morts. Els veïns de les dues localitats catalanes han guardat un minut de silenci a les portes dels ajuntaments i s'ha decretat un dia de dol. Tenien 26 anys. Amb ells va morir també el guia peruà de 39. És el moment d'acompanyar les famílies, de respectar aquests moments íntims que requereixen. Un cinquè membre de l'expedició ha sobreviscut, va poder caminar durant d'haver 4 hores i arribar fins a la carretera per demanar ajuda. L'accident va tenir lloc diumenge passat, quan iniciaven el descens del Nevado Mateo, un cim de 5.150 metres ubicat a la regió d'Ancas, al nord del Perú. Con la edad de estos jóvenes, yo diría que el Nevado Mateo era una montaña accesible i fàcil. Els muntanyers anaven fermats a la mateixa corda, un d'ells va relliscar i va arrossegar la resta, circumstància que va provocar l'allau. El rescat va ser molt complicat a causa del mal temps a la zona. Aquesta setmana porta una setmana de molts dies de pluja i la veritat que la situació, en declaracions que també ha fet el president de les guies de muntanya d'allà del Perú, doncs és una situació complicada que els mateixos guies no poden preveure quan tindran una allau d'aquest tipus. Els cossos han estat traslladats fins a la capital d'Ancas, des d'on seran repatriats en les pròximes hores. Rodrigo Rato ha tornat a culpar el Banc d'Espanya i s'ha defensat d'una suposada estafa als inversors en la sortida de borsa de Bankia. Ho ha dit en el judici pel cas que s'ha reprès avui a l'Audiència Nacional. Segons Rato, el Banc d'Espanya ja coneixia totes les decisions que es varen prendre els mesos previs a la sortida de borsa de l'entitat. El tribunal ha decidit mantenir totes les acusacions. En el cas de Rato, Anticorrupció demana 5 anys de presó. L'exvicepresident del Govern Central ja és a la presó, condemnat a 4 anys i mig per les targetes Black i té pendents altres causes per les seves finances personals. I avui s'han entregat els despatxos a 68 nous jutges en un acte que s'ha dut a terme a Madrid per primera vegada en els darrers 20 anys. En aquestes dues dècades s'havia tingut lloc a Barcelona, on es troba la seu de l'Escola Judicial. El rei Felip VI, en el seu discurs, ha fet una crida a respectar les decisions judicials. La función de juzgar y hacer ejecutar lo juzgado, atribuida en exclusiva a un poder del Estado independiente y plenamente separado de los demás poderes, así como el respeto a las resoluciones dictadas por los órganos judiciales, son condiciones indispensables en cualquier democracia que se precie de serlo. El president dels Estats Units, Donald Trump, es dirigirà avui a la nació en horari de màxima audiència per parlar de la crisi fronterera entre Mèxic i els Estats Units. Un missatge televisat que precedirà la visita de Trump a la zona aquest dijous. El president vol potenciar el seu projecte de construcció d'un mur a la frontera i cerca sumar suports entre l'opinió pública en la tercera setmana de tancament administratiu del país per mort de l'oposició dels demòcrates a finançar 5.000 milions de dòlars per construir el mur.
Ha acabat el malson per a la jove saudita que fugia del seu país. Rajaf Al-Qunun va aprofitar un viatge a Kuwait per volar fins a Tailàndia. La seva intenció era arribar a Austràlia, on volia demanar asil, després de rebre amenaces de mort de la seva família per apostatar de l'islam i negar-se a un matrimoni concertat. Però Immigració li va retirar el passaport i va amenaçar de portar-la. Durant dos dies, la jove ha demanat ajuda per les xarxes socials atrinxerada a un hotel de l'aeroport. Finalment, Agnur ha sol·licitat la seva custòdia fins que li concedeixin asil en un altre país. Ella ha demanat anar al Canadà. Nacions Unides calcula que els desplaçats que fugen de guerres i conflictes als seus països caminen 2.000 milions de quilòmetres a l'any, una distància equivalent a 50.000 voltes al món. L'alt comissionat de l'ONU pels refugiats ha llançat una campanya que s'ha engegat avui anomenada Camina amb els refugiats per conscienciar la població de les duríssimes condicions de vida d'aquestes persones. Aquesta campanya repta voluntaris de tot el món a recórrer aquesta distància. L'expresident de Nissan, Carlos Ghosn, ja ha negat davant del jutge les acusacions de males pràctiques financeres per les quals està detingut al Japó des del novembre. Ghosn, que està a l'espera de judici, ha comparegut per primera vegada per ser informat dels càrrecs que se li imputen. Qui va ser número 1 de Renault i Nissan està acusat d'ocultar ingressos presumptament pactats amb la companyia japonesa i utilitzar-la per tapar pèrdues financeres personals. Maó complementa el projecte del futur conservatori amb millores a l'aparcament. El nou equipament disposarà de places específiques per poder carregar i descarregar els instruments. A més, el consistori estudia la possibilitat de reservar-hi espais d'estacionament al carrer, així com el parc privat dels cinemes que hi ha al costat. Les obres per convertir l'antiga Sala Augusta de Maó en el nou conservatori de Menorca han de començar la primavera. Ara el projecte, amb un pressupost de gairebé 8 milions d'euros, es troba en exposició pública. Però aquest equipament continuarà ubicat al centre de la ciutat i això pot suposar més pressió de cotxes en una zona on ja és complicat estacionar-hi, sobretot sense pagar. Que és conflictiu, perquè, claro, és una zona molt transitable i, claro, la gent se puede quejar. El Conservatori de Menorca no és de Maó solo, vendrà gent d'altre sitio. Pues que tenga un aparcamiento me parece normal. Per aparcar del cotxe està impossible i mucho dinero per aparcar una media hora, una hora. Y me parece que ahí pilla cerca. Así que a dos pasos. Mejor por ahí que por aquí, ¿no? La policia municipal ha determinat que a l'entorn de la Sala Augusta hi ha 482 places per estacionar-hi, entre zona blava i aparcament públic i privat. En aquest darrer cas, l'Ajuntament negocia amb la direcció dels cinemes Ocimax, a tocar del futur conservatori, per posar a l'abast de la comunitat educativa punts d'estacionament a preus assequibles. També hi haurà modificacions a l'espai per aparcar al carrer. Tot el perímetre de Sala Augusta podria estar reservat per usos del propi conservatori. Ara estan per públic en general, però es podrien reservar amb un horari, amb unes condicions per aquests usos. I per descomptat, tot el que és càrrega i descàrrega, tant d'instruments com d'alumnes, se reservarà per aquests usos. El projecte inclou la rehabilitació de l'edifici existent i la construcció d'altres dos de nous, en total més de 3.000 metres quadrats que incorporaran aules, cabines d'estudi, despatxos, una sala polivalent i un nou auditori teatre amb 400 seients i un escenari de 100 metres quadrats. Bartomeu Mir Serra, Barra Roig, serà l'encarregat de cridar Visca Sant Antoni dia 16 de gener després de les completes a Sa Pobla. Molt bé, sí. Mir Serra és el cap de colla dels caparrats minyons des de fa més de 30 anys. Anit va ser proclamat per unanimitat entre 15 noms professats pel poble i amb l'encesa del primer fogueró i amb les gloses, els poblers ja han donat els ús a la seva festa més provada. Aquest és el primer foc que s'encén a Sa Pobla per Sant Antoni. Visca Sant Antoni! Visca! Foc i renou, coets i bona festa. L'Anses l'obraria, mentre que dins la parròquia es votava i es feia públic el nom del clameter d'enguany. Bartomeu Mir Serra Barraroig. Aquesta notícia ja l'he rebut perquè som el cap dels caparrats minyons de Sa Pobla i estàvem assajant els seus caparrats. Jo sentia el telèfon, però no el podia agafar. I quan he acabat l'assaig, he agafat i m'he trobat que hi havia un munt de cridades i em diuen, o una, la meva filla, em diu l'Odre, diu, vine tot d'una cap a l'iglesi. I dic, què passa? Que venguis tot d'una cap a l'iglesi. Perquè jo no em tenia ni punyetera idea del que m'estava passant. Rentetres.
També s'han destriat amb una rifa de 62 aspirants els tres poblers que l'any que ve faran de caps de dimonis. Sí, sí, sobretot els pels infants, jo tenc dos fills, estaran molt contents de veure son pare de dimonis. Se faran por perquè són petitets, però bé, els pegarem una granerada i ja està. Sí, ja fa bastant d'anys, de 4 o 5 anys, i ha estat sany. I faltava el tercer, que és Guillem Caldés Serra. Poblers i poblers, Sant Antoni ja és aquí. I a fora ja torraven i glosaven en honor el glosador Toni Socias Tauler, que moria ara fa 7 anys. Gràcies, Toni Socias, que en el món més tu comptes. I aquest és el moment en què els veïns del Port de Pollença han aconseguit tomar el pi de Sant Antoni. L'han tallat a la finca de Formentó, com mana la tradició. L'exemplar triat enguany fa 22 metres de llarg i 40 de diàmetre. Avui l'han tallat, pelat i deixat a punt pel dia de Sant Antoni, dia 17, quan l'arrossegaran en barca des de Formentó fins al port. Després el plantaran enmig de la plaça de l'Iglesi i els més valents i àgils l'intentaran coronar. I més festes. Les de Sant Sebastià d'enguany arrenquen en canvis. El pregó, en lloc de fer-se divendres vespre, passa el dissabte al matí. I canvia també el format. Els encarregats d'obrir les festes de Palma seran tres actors protagonistes de Mai Neva Ciutat. Present. Tu ets una persona forta, intel·ligent, bona. Els actors Esther López, Maria Bausà i Josep Orfila s'han guanyat la simpatia de milers d'espectadors amb la sèrie d'IV3 Mai Neva a Ciutat. Ara intentaran obtenir el favor del públic que acudirà a la plaça de Cort per sentir el pregó de Sant Sebastià. El sus a les festes de Palma serà el dissabte al dematí a partir de les 11:30, en comptes de divendres vespre com era habitual. El format del pregó també canviarà, perquè serà menys institucional i més satíric. Estàvem treballant encara en ell, està a punt de sortir del forn i podem dir que serà, jo crec que serà un poc punyent, un poc divertit. Que el pregó per la nit havia quedat un poc diluït, normalment mostrat pel fred que mos teníem en aquest mes de gener, i per tant creiem que passar-lo en aquest dissabte al migdia el que farem és que moltíssima gent se pugui acostar. El pregonet es farà a continuació a la plaça Major. Serà càrrec de Caterina Balriu, que ja el va fer l'any passat. Donar a conèixer qui són i què hi ha darrere els capgrossos que tenim a l'Ajuntament de Palma. L'arrencada de les festes de Sant Sebastià s'acompanyarà d'una batucada de balls de gegants i capgrossos i, esclar, del drac de Nacoca. Un per un, jugador per jugador. Vicente Moreno ha parlat avui amb quasi tots els futbolistes que participaren en la derrota de diumenge contra l'Almeria. Ha estat un dematí de tutories de Son Bibiloni. Bon dia de matí de xerrades a la ciutat esportiva i dia de presentacions. El Quick Step, l'equip del ciclista mallorquí Enric Mas, es presenta a aquesta hora a un hotel de Calp, a Alacant. I allà hi ha un equip d'IV3 Notícies. Pilar Seguí, bon dia. Poden dir que avui es dona el sus oficial a la temporada de l'Artenenc. Fa només uns minuts que ha començat la presentació del Quick Step per aquesta temporada 2019. Enric Mas és el gran protagonista i el centre d'atenció en aquest acte. Després de quedar segon a la Vuelta a Espanya, l'Artenenc ha guanyat protagonisme, ha guanyat pes en aquest equip, i ara l'incògnita és saber quines grans proves disputarà en aquest 2019. El ciclista d'Artà podria complir el seu somni de disputar el Tour de França, o per contra, podria lluitar per tornar a repetir el podi a la Volta a Espanya. Gràcies, Pilar. Estarem ben pendents del que pugui dir al llarg del dia d'avui Enric Mas. Precisament, la presentació del Quick Step coincideix amb l'aniversari del mallorquí. El ciclista artenenc va complir ahir 24 anys i els seus companys el varen felicitar de la següent manera. Sí.
El sopar de la concentració del conjunt belga va ser ahir ben animat i, a més, els ciclistes varen aprofitar l'aniversari del balear per fer un petit parèntesi a la seva estricta dieta per menjar una mica d'aquest pastís que veus. Ben segur que el millor regal per Mas seria aconseguir aquest curs alguna...